El Sant Cristòfol s'ha trobat per fi amb la victòria després de 4 derrotes consecutives i guanyar només un partit dels últims 7 disputats. A més, és tot just el tercer triomf dels parroquials d'aquesta lliga. L'equip d'Oliver Vallabriga s'ha imposat al Sant Andreu per 2-0 al municipal de Can Anglada. El més destacat de la primera part han estat dos possibles penals, una a cada àrea, que l'àrbitre ha considerat piscines als davanters. A l'inici del segon temps, el Sant Cristòfol ha avisat amb una rematada que ha fregat el travesser. Els de Can Anglada han tret profit del joc directe i una pilotada d'Adri l'ha acabat caçant Zárate a l'àrea rival per fer l'1-0. El 2-0 s'ha fet esperar poc, obra de Rubi Gama, després d'una excel·lent jugada personal. El 3-0 ha estat a punt de pujar al marcador, però el llançament d'Òscar Sierra, des del punt de penal, s'ha estavellat al pal. A la fi, 3 punts al Sarró i Vallabriga, que respirava tranquil a la sala de premsa. Yo creo que no era normal lo que nos estaba pasando, porque ha habido partidos para poder ganar y ha sido una mala dinámica que esto nos ha hecho, bueno, pues, como el día de Vilafranca, tener desconfianza y... Pero al final estábamos trabajando bien. La semana pasada creo que estuvimos bastante serios. Yo creo que hemos hecho un partidazo. Al final somos un equipo que va a luchar, que va a pelear. Y tenemos buenos jugadores que a correr y a trabajar nos van a ganar poco. El Sant Cristòfol puja fins a la 15a posició i és a 4 punts del descens.